Bé, bon dia a tots. Avui anem a fer l'explicació relativa als instruments de vent que els teniu explicats, o resumits quasi, perquè la veritat és que l'explicació que n'hi ha al llibre no és massa extensa, a les pàgines 80 i 81 del llibre. D'acord? Aleshores, el primer que hauríeu de fer, us aconsello, és que sapigueu una bona llegida el que diuen així i després complementeu aquesta explicació en el que vaig intentar explicar en estos minuts. Bueno, els instruments de vent, lògicament, es diferencien dels altres tipus d'instruments en la forma en què produeixen el so. En aquest cas, la forma de produir el so és mitjançant la vibració que anem a aconseguir de l'aire quan aquest aire passa a través d'un tub. Evidentment, el que n'hi ha que veure és com fem que aquest aire es fiqui a vibrar. I hauríem de dir que aquests instruments possiblement siguin els més semblants al que seria la producció de la veu. Per què? Pues perquè en la veu diguem que el que fem nosaltres és tenim una conducció per la qual fem passar l'aire i en aquesta conducció el que es produeix és la vibració de les cordes vocals, que és la que al final transforma aquest aire en so. Pues bueno, d'alguna forma el que anem a fer en els instruments de vent és exactament el mateix. El que tenim que veure ara és quines diferències hi ha entre els distints instruments. Aleshores, espereu un segonet que vaig entrar jo. Bé, a veure, esta presentació que us vaig a mostrar és una presentació he fet estos dies, crec que està prou bé, honestament crec que va ser la presentació que faig en aquest programa pues ha quedat prou ASA. També us la vaig a pensar per a que pugueu tindre l'oportunitat de treballar en ella. Però bueno, si teniu les famílies instrumentals, val? I dins dels 5 famílies ara estem estudiant la dels instruments de vent. Val? Com diu així, són aquests instruments que produeixen el so al fer vibrar una columna d'aire en un tub. Val? Bueno, pues si pensem així baix, anem a veure quines possibles o quines subfamílies hi ha dins de la família de vent. I bàsicament hi ha 3. Està per un costat la família dels instruments de vent fusta, després tindrem la de vent metall i ja per últim hi ha significat d'instruments de vent manxa. El llibre parla de vent mixt, o sigui, al final ho teniu. Val? Bueno, després explicaré les peculiaritats d'aquesta família. Doncs entrem dins dels instruments de vent fusta. Aquests instruments, com diguem que el seu nom deixaria entreveure, serien aquests instruments els quals en principi haurien d'estar fets d'aquest material, de fusta. Val? Ja veurem que realment això no és exactament així, perquè n'hi ha dos excepcions, la flauta travessera i el saxofó. Però bueno, d'alguna forma podríem intuir que aquesta seria un poquet la característica comuna d'aquests instruments. Val? Ja veurem que n'hi ha alguna més, que ara després explicarem. Després estan els instruments de vent metall, que òbviament han d'estar fets de metall, en aquest cas sí que tots els instruments d'aquesta família estan fets de metall, i per últim veurem que els instruments de vent manxa, o de vent mig, com diu el llibre, són aquells en els que l'aire no prové directament de l'emissió d'aire que fem nosaltres al soplar o al expulsar l'aire, sinó que aquest aire està emmagatzemat en una massa d'aire que és la que en definitiva acaba produint aquesta producció d'aire. Bueno, pues anem a començar per els instruments de vent fusta, tradicionalment se prefa aixina, i possiblement se fa sempre aixina perquè jo penso que són els primers que sorgiren. En concret anem a tindre 3 tipus d'instruments en funció de com sigui la boquilla o l'embocadura, és a dir, el mecanisme per el qual se fica l'aire dins del tub. Aleshores, aquesta embocadura pot ser de bisell, pot ser de llengüeta simple o de llengüeta doble. Val? Bueno, doncs anem a començar per els instruments de bisell que d'alguna forma correspondrien a el que seria la família de les flautes. Val? I aprofitant això vaig a ensenyar-vos un esquema perquè possiblement siguin els instruments més senzills d'explicar pel que fa a la diferència que hi ha entre instruments de vent fusta i de vent metall. Mireu, aquestes són diverses fotos de flautes que tenim per així, val? I pràcticament totes elles tenen alguna en comú, a banda de que tenen totes un bisell, que és la banda per on es bufa, explicarem després el que és un bisell, totes en els tubs el que tenen és una sèrie de forats. I és que precisament, en aquest cas,
l'afinació de les notes que pot produir aquest instrument es produeix tapant o destapant aquests forats. A veure si ho puc explicar gràficament. Si jo tinc... A veure, així no se me deu de veure a mi. Si jo tinc un tubo, vamos a suposar que això és un tubo, val? Si jo bufo per així dalt, la longitud del tubo és tota la llargària d'aquest tub, val? Què és el que passa si jo començo a fer forats? Pues si jo començo a fer forats, el que ocorre és que quan jo tape tots els forats, l'aire està obligat a recórrer tot el recorregut fins al final del tub. Però si jo començo a alçar forats, la longitud efectiva del tub va ser reduïda perquè l'aire ja va començar a eixir per ahí. És a dir, és com si l'instrument siguera d'esta llargària. Conforme jo vaig alçant forats, cada vegada la longitud efectiva del tub es fa més xicoteta. I com ja comentarem l'altre dia, hi ha una relació directa entre llargària de l'instrument o volum de l'instrument o tamany de l'instrument i afinació. Quan més xicotet siga el tub, més agut sonarà el so. Aleshores, jo tapant o destapant forats, el que faig és que el tub, de forma efectiva, es faci més xicotet o més gran. I aquest és el principi de funcionament de tots els instruments de vent fusta. En concret, així tenim en la pantalla les flautes, val? I totes elles funcionen exactament així. És veritat que algunes flautes com aquestes tenen clau accessoris que el que fan és que determinats forats que tu no podries tapar o destapar en els dits, pues, pugues tapar-los o destapar-los mitjançant aquestes claus i d'alguna forma permeten més possibilitats a l'hora de produir els sons i en definitiva això el que fa és que la tècnica instrumental siga més fàcil. Val? Bueno, aquesta seria la família de les flautes, val? Que són els instruments de bisell. I què és un bisell? Pues un bisell no és més que un forat per on es bufa i es produeix la vibració de l'aire. Tots hem provat alguna vegada un bisell. Qui no ha agafat alguna vegada el canuto d'un boli o d'una canya o del que siga i ha bufat per a fer un so? Pues en definitiva, això és la forma de produir el so en un bisell, en un forat. Val? La paraula bisell és sinònima de forat. Val. Són els únics instruments de fusta que n'hi ha? No. Per què? Perquè també la gent va comprovar al llarg de temps que a banda d'un bisell es podia fer la producció del so mitjançant una boquilla en la qual, si teniu, però no he acabat en l'explicació dels instruments de bisell, tenim flautes, però hi ha diversos tipus de flautes. La més comuna per a nosaltres és la flauta tradicional, la flauta de pico, que es diu, flauta de bec, flauta dolça en definitiva, se diu així perquè la boquilla té precisament la forma del pico o del bec, podeu dir-li d'un ànec, val? Bé, després tindríem la flauta travessera, que és aquesta que es toca de forma transversal, deia el nom, travessera transversal, val? És la que es toca en les orquestres avui en dia, i esta és metàl·lica, esta és el que us deia jo abans, és dir, que no necessàriament aquests instruments tenen que estar fets de fusta. Per què és metàl·lica? Bueno, antigament era de fusta, però ara es fa metàl·lica perquè el metall té unes altres propietats i en concret el que fa és que sona un poquet més amb més intensitat del que sonaria les flautes de fusta. Ja finalment, com a últim instrument, com a curiositat, el que seria la flauta de pa, bueno, doncs en aquesta flauta de pa el que tenim és que els tubs no tenen forats i que no n'hi ha un únic tub, sinó que tenim molts tubs de diferents llargàries. Aleshores, este seria l'equivalent a tindre en el tub més gran, a veure si ho puc mantindre, en este tub més gran, si jo fera un forat ahí, faria el mateix so que quan jo bufé per este. Si jo tinguera este i destapara este, tindria el mateix efecte que este tubo, i així successivament. És a dir, en vegada de tindre així els tubs forats, el que tinc són molts tubs. Aquesta seria la flauta de Pan. Se diu així perquè en la mitologia grega n'hi ha un dios, que és el dios Pan, que gastava aquest tipus de flautes. Bueno, doncs tornem als instruments de vent fusta i després dels instruments de bisell tenim els instruments de llengüeta simple. Els instruments de llengüeta simple són aquells en què la boquilla diguem que té una part rígida i una part flexible, el que s'anomena la llengüeta. La llengüeta normalment és una canya i el que produeix quan tu bufes a través del forat que se crea entre la boquilla i la canya és la vibració. A veure si tenim per així fotografies, crec que sí, de les embocadures, val? Pues així tenim, estos serien els instruments de bisell i estos serien els de llengüeta simple, és dir,
Això seria la part rígida, i després tenim així la canya, que està unida a aquesta part rígida mitjançant l'embocadura. Aleshores tu bufes per el hueco que queda entre la boquilla i la canya. ¿Vale? Com diu així, esta és la pròpia del clarinet i del saxo. Així teniu en la presentació, ¿vale? L'aplicació primer, i quan tu punxes així tens els dos instruments, el clarinet i el saxofon. En concret, en la fotografia que jo us he ficat així tenim el clarinet més habitual, que és el clarinet en si bemol, i així el saxofon. Si teniu curiositat, perquè clar, jo estic ficant els instruments més comuns, però vos he ficat uns vídeos, quan punxeu en la part de baix, se vos obri, per exemple, així, uns vídeos que tenia en YouTube respecte, a veure què passa, respecte als instruments en qüestió. En aquest cas anem a veure un vídeo en què apareixen clarinets. Així teniu el que seria la família dels clarinets, des de el clarinet alt, el clarinet soprano, que és el més habitual, així teniu dos, i finalment, a veure si m'enfoquen, el clarinet baix, que seria que toca este xic. Així teniu la família sencera. Doncs el mateix que teniu així, en el clarinet dels clarinets, ho teniu en la dels saxos i en tots els instruments. Ja us dic que pot ser prou interessant el que reviseu la presentació esta, que ja vos dic que la penjaré en aules per a que pugueu accedir a ella. Bé, ja per últim, d'esta família, de la subfamília de vent fusta, també és de llengüeta doble, en el qual el que es fa és que se substitueix directament la boquilla per dues llengüetes. Aleshores, aquests instruments serien bàsicament l'oboè i el fagot. El fagot, que seria com el pare de la família, perquè és el més gran, evidentment és el que sona més greu, i l'oboè, que seria molt semblant al clarinet, amb la diferència de l'embocadura, i que en aquest cas sona un poquet més agut. Evidentment, dins de cada família hi ha les seves variants, el contrafagot en el cas del fagot, l'oboè d'amor i el corre anglès en el cas de l'oboè. Aquesta seria la família del vent fusta, que insistisc, encara que en la gran majoria de casos es correspon amb instruments que estan fets de fusta, no necessàriament han d'estar fets així. Recordeu que el saxo i la flauta són de fusta, de metall, encara que pertanyen al vent fusta. La diferència fonamentalment és en el tema dels forats. I passem a la família del vent metall. Bé, tornem així. En el cas dels instruments de metall, com diu així, l'instrument està fet de metall i l'embocadura té una forma d'embut o de copa. I per què aquesta forma està en la família? Doncs l'embocadura, perquè en aquest cas el que ocorre, a veure que fiqui jo el dibuix corresponent, que és este, el que ocorre és que jo els llavis els fique dins d'esta copa i és la vibració dels llavis la que determina la producció del so i l'afinació del so, i això és l'important. En aquests instruments, en funció, aquí tenim les diferents boquilles, de trompa, de trompeta, de trombó, de tuba, en funció de la pressió que jo faça en els llavis a l'hora de produir el so, i també en l'expulsió de l'aire, vaig a produir un so o un altre. I això és gràcies a un fenomen molt curiós que es dona en música, que és l'anomenat fenomen físic harmònic. Aquí teniu una sèrie de notes que representen aquestes notes. Aquestes notes representen la sèrie dels harmònics, que en definitiva podríem dir que són els sons simultanis que es produeixen quan jo faig un so determinat. És a dir, quan jo produïsc un so, siga el que siga, exceptuant alguns casos molt concrets, per exemple el d'un diapasó, o el de la flauta dolça, que té molts poquets harmònics, aquests sons diguem que sonen simultàniament, que es configuren el que s'anomena el timbre de l'instrument. És a dir, que jo quan estic fent una nota esta en un instrument, a banda d'esta nota estan sonant simultàniament totes aquestes. El que passa és que estan sonant molt més febles i per tant per al meu oït la percepció és que jo estic fent únicament aquesta nota, però no és així. El que passa és que aquestes notes afegides a la nota fonamental el que fan és que li donen el color al so de l'instrument. Què és el que passa en els instruments de metall? Els instruments de metall el que passa és que quan jo augmento la pressió, automàticament, en vegades de sonar el so fundamental, si augmenta un poc la pressió, sona exactament en el mateix tub, sona
el següent harmònic, que és l'octava de l'anterior. Si jo incremente la pressió, ja deixa de sonar este i sona el tercer, que seria la quinta de l'anterior. Després vendria la quarta de l'anterior, la tercera i així successivament. Val? Bueno, pues aquesta seria la idea. Quin és el problema que tenen els instruments de metall? Que si en principi jo no canvia la longitud del tub, en un instrument de metall, siga el que siga, a partir de la seva nota fonamental només podré fer els sons que siguin harmònics d'aquesta nota fonamental, que serien estos. És veritat que n'hi ha molts, així teniu 16, però la sèrie continuaria, però no estarien totes les notes. És a dir, si jo, per exemple, en este instrument que té esta sèrie d'harmònics, jo volguera fer el re o el fa, no podria fer-lo, simplement perquè no estan dins de la sèrie dels harmònics. Aleshores, com se soluciona aquest problema? Bueno, pues antigament el que se feia és que, a veure si trobo alguna fotografia que és... Bueno, pues us diria que antigament la solució era la següent. A veure. Era esta. És a dir, jo tenia l'instrument, això que no té ni pistons, ni claus, ni res, simplement és el tub arrollat, i jo tenia al costat tota una sèrie de tubs de diferent llargària, de tal forma que quan jo volia canviar l'afinació del tub, tenia que llevar esta part d'ací i ficar la part corresponent. Evidentment, us podeu imaginar que això era un jaleo i era que impossibilitava un poc que aquests instruments pogueren fer melodies, per almenys melodies en el sentit ampli de la paraula. Així que si tu feies una melodia només amb els sons que podia el tub, pues sí que podien sonar, però no era habitual. Aleshores, afortunadament, amb el pas del temps, algú tinga una brillant idea que va ser el mecanisme de pistons. I què és això del mecanisme de pistons? Bueno, pues us vaig ensenyar en el que seria la trompeta i a veure si així se feu una idea. Bueno, així tenim els tres pistons de la trompeta i bàsicament què és un pistó? Pues un pistó no és més que un èmbolo que quan baixa, té així uns forats interiors, modifica la ruta que ha de fer el so per eixir o per eixir per el tub. És a dir, si jo no tinc en este cas cap pistó baixat, el recorregut és seguir esta línia recta. Val? Què és el que passa quan jo baixo el pistó número 1? Pues quan jo baixo el pistó número 1, estos tubs interiors obliguen a l'aire a fer un recorregut addicional. I d'alguna forma és com si jo canviara instantàniament la llargària del tub, fent-lo més llarg, evidentment. Què passa si jo faig més llarg el tub? Pues evidentment que el que es produeix és més greu. D'alguna forma, jo el que estic aconseguint mitjançant aquests pistons és que les notes que fa el meu instrument siguin diferents a aquestes que jo tinc així. Això seria un poquet l'invento dels pistons. Per què tinc tres pistons? Pues bueno, perquè cada un dels pistons fa que el recorregut sigui diferent i, com diu així, jo puc baixar dos pistons o fins i tot els tres i obliga que el tub s'allargui el que allarguen cada un d'aquests tres pistons. En concret, mireu que d'aquests tres pistons el que fa un recorregut més xicotet és el del mig, que el que fa és abaixar mig to l'afinació de les notes, el pistó número 1 abaixa un to l'afinació de les notes i el tub número 3 abaixa un to i mig. Val? En aquest cas, que tinc dos pistons apretats, jo baixo un to d'aquest recorregut i un to i mig d'aquest altre recorregut. En definitiva, estaria baixant dos tons i mig el que serien les notes o l'afinació de les notes que pot fer el meu instrument. Val? Bueno, doncs aquest seria un poquet el principi de funcionament dels instruments de metall, exceptuant un d'ells, que és el trombó. A veure que fiqui així la diapositiva. Val? Perdó, és així. Bueno, així tenim els quatre instruments i en concret us diria que el trombó és diferent. Per què és diferent? Perquè el trombó el que té és una vara que és mòbil. Aleshores jo el que faig és que si jo vull que el so siga més greu, l'únic que tinc que fer és obrir la vara, aleshores el recorregut de l'aire és més llarg perquè la vara és més llarga i en definitiva l'afinació dels sons que produeix és diferent. És a dir, jo en aquesta vara mòbil el que faig és modificar mitjançant el moviment la llargària de l'instrument. Bueno, els instruments més coneguts serien la trompeta, tenim així, seria l'instrument més xicotet i per tant el més agut, després estaria la trompa, a continuació tindríem el trombó que ja us he ensenyat, el trombó de vares que s'anomena, i finalment la tuba. Per a que se fa una idea, si jo ara agarrara i desenrotllara aquesta tuba,
la longitud del tub total seria de més de 5 metres. Val? Bé, una altra cosa que se m'ha oblidat de dir és que els instruments de metall, a més de que són més potents per la capacitat del metall, el metall el bo que té és que és un material maleable, és a dir, que si jo el puig a altes temperatures puc doblar-lo i donar-li la forma que jo vull. I per això tots aquests instruments, si s'adoneu, al final el tub, a diferència del que passa en els instruments de fusta, que són un tub recte, són tubs que estan arrollats per fer-los més manejables. Val? Bé, així, exactament igual que te passava en els altres casos, si vosaltres pungeu, per exemple, a nivell entre les cases de trombons, està molt bé, teniu els vídeos que responeu. Val? Bé, veieu com ells canvien la longitud de la vara i així produeixen diversos sons. Bueno, jo vos recomano que se veieu tots els vídeos perquè la veritat és que he trobat vídeos molt xulos en internet i crec que vos van agradar quasi tots. Per això us ho deixo per a vosaltres. Parem això i anem ja a per l'última família, que jo crec que el vídeo se m'està allargant un poquet. Bueno, pues l'última família dels instruments, o subfamília millor dit, família seria vent, subfamília seria dins del vent les diferents famílies, seria les de vent manxa. Com diu així, són instruments en què l'aire no entra directament a través del cos humà, sinó que s'entra a través de l'aire que hi ha en un foll, en una manxa. És un mecanisme que injecta l'aire als tubs que composen l'instrument. I encara que hi hauria algun instrument més per ahir, bàsicament anem a parlar de 3 instruments: l'orgue, l'acordió i la gaita. Bueno, anem a començar quasi al revés, anem a començar per la gaita. La gaita és un instrument en el que realment sí que es bufa, val? Aleshores el que passa és que l'aire, quan tu bufes, s'emmagatzema dins d'aquesta bolsa d'aire, aquesta manxa, que tu quan apretes és la que produeix que isca el so. I veureu que n'hi ha dos eixides, una eixida per dalt i una eixida per baix. Esta de dalt no té forats, en canvi esta sí. Per tant, jo en esta sí que puc precisar el so que produeix l'aire quan és per ahí, val? Mentre que aquesta fa el que s'anomena un bordó, una nota tinguda, que d'alguna forma li dona cos o acompanyament a lo que seria la melodia. Val? És un instrument que es gasta molt en la música folclòrica. Qui no ha vist els gallegos o els escocesos tocar la gaita, doncs això. Val? Bé, després tenim l'acordeó, en el qual el mecanisme de fuelle és manual. Ese aire s'aconsegueix obrint i tancant l'instrument, este seria el fuelle, i després les diferents notes s'aconsegueixen mitjançant el teclat que produiria la melodia, i després els acords o l'harmonia que aconseguiria apretant aquests puntes d'ací, aquests botonets que serien els baixos. És un instrument prou particular i prou difícil de tocar perquè m'han comentat amics que la toquen. Finalment, l'últim instrument que és el més interessant des del meu punt de vista seria l'orgue, que és el rei dels instruments. Per què el rei dels instruments? Per les possibilitats sonores que té. Perquè realment jo en un orgue tinc molts més tubs que notes tinc. És a dir, si mireu els teclats en un orgue, els teclats normalment són de 5 octaves, no són teclats tan llargs com els del piano, però veureu que quasi tots els orgues tenen diversos teclats en les mans i en els peus. Això d'ací, la pedalera, seria també un altre teclat que em permetria fer registres més greus. I després, normalment, en aquests teclats, a més de lo que serien les tecles, tinc uns altres botons, així potser no se veu tan bé, però després en el vídeo, si el mireu, sí que s'explica millor, que són els registres. Perquè jo puc aconseguir que l'orgue produïsca sons molt diferents en funció de per quins tubs isca l'aire. És a dir, així n'hi ha molts tubs. Jo he arribat a sentir d'orgues que tenen fins a 10.000 tubs. I el que ocorre és que tu pots fer que l'aire isca per diferents tubs que tenen diferents formes i que d'alguna forma imiten de forma diferent a diferents instruments. Podríem dir que els orgues de tubs serien els sintetitzadors del segle XVI i del segle XVII, que és l'època dorada d'aquests instruments, fonamentalment el del segle XVII, que seria l'època del barroc. La veritat és que l'experiència d'escoltar en directe un orgue de tubs en una església o en una sala de concerts és algo inenarrable quan aquests orgues sonen a ple rendiment. Us he deixat evidentment el vídeo per a que pugueu veure-lo, però no me vaig enrotllar més perquè la veritat és que se m'ha fet un poquet llarg el vídeo i tampoc us vull cansar.
Pues bueno, jo crec que fins així està tot el que vos volia explicar dels instruments de vent. Vos vaig a deixar alguna activitat, a banda de deixar-vos el Geniali, vos vaig a deixar alguna activitat més per a fer esta setmana, val? Inclús algun passatemps per a que pugueu entretindre. Ja vos detallaré jo en la fulla que vos vaig annexar, que és el que hi ha que entregar, i sí que m'agradaria, per favor, que la gent que no s'ha posat al dia, pues, per favor, que ho faça. També estic pensant, no per a la setmana esta del 27, que comença avui, quan estigueu veient el vídeo serà 27, encara que en el meu ordenador estigui 26, val? Però sí que d'ací 2 setmanes, o millor dir la pròxima setmana, que me pareix que és dia 4 de maig, val? Veureu que teniu classe de música, crec que és a les 10 del matí el dilluns, però sí que m'agradaria fer una videoconferència. Ja vos explicaré com l'anem a fer, però estigueu atents a veure si se poden veure. Se poden veure, que jo tindria també ganes de veure-vos. Pues bueno, fins així l'explicació d'avui. No us donem el Parisa. Passeu bona setmana i ja parlem. Adeu!